Més de 1.000 socis i sòcies. Aquest és el nombre d'abonats que el Reus Futbol Club Redis ha superat en la temporada del debut al futbol estatal. Uns registres molt bons que consoliden el conjunt reusenc com un dels equips amb més abonats de la Lliga. Els números d'espectadors a l'estadi dels darrers 3 partits confirmen aquesta xifra. 1.360 contra el Vilafranca, 1.310 davant del Tona i 1.170 en el Reus Prat. De fet, durant tota la temporada hi ha hagut més d'un miler d'aficionats per enfrontament a casa, uns números que han permès que el Reus hagi superat els 1.000 socis, dels quals gairebé 800 es van abonar al club abans de l'inici de la temporada, i la resta ho han fet amb la competició iniciada. L'objectiu del Reus és continuar creixent en nombre de socis. Representa una satisfacció molt gran perquè, diguéssim, que es constata que estem fent una bona feina, que Reus és una base de gent que encara manté l'orgull roig i negre i que tenen ganes de tirar endavant. I que per això només és el començament, jo crec que podem arribar a una xifra molt, molt més alta, no aquesta temporada, però sí en el futur. Evidentment, que el projecte esportiu funcioni és la principal clau de l'èxit, però des de l'àrea social del club treballen perquè el dia de partit enganxi els aficionats que encara no són socis. És una experiència bastant més positiva del que tu t'imaginaries per una tercera divisió, no? Tu veus que hi ha força ambient, hi ha merchandatge, hi ha color roig i negre, hi ha bufandes, hi ha samarretes, i després, diguéssim que tens un estadi amb unes condicions d'una doncs, categoria molt superior, no? Tot això crec que fa que la gent que arriba a l'estadi, que encara no és sòcia, vegi un espectacle d'un nivell prou bo i que s'acabi de venir. El pròxim partit a l'estadi serà el 18 de febrer contra el Peralada. Abans, però, l'equip de Marc Carrasco visitarà el camp de la Muntanyesa aquest diumenge al migdia.